Els companys de classe del fill de Glòria Zabala i la seva parella sentimental estan consternats per la desaparició d'aquests menors. El grup Joves ha comentat a IB3 que no es veien venir que els adolescents fugissin. El fill de Glòria Zabala, de 16 anys, feia aproximadament un any que sortia amb l'altre jove, que també està en parador desconegut. Els companys de classe asseguren que els pares dels menors no volien que la relació continués. La Policia Nacional el cerca. Volen interrogar el fill de Glòria per conèixer on era ell quan sa mare va ser presumptament assassinada. Trobaren el cos de la dona embolicat en plàstics dies després de morir. Segons els companys d'institut, el fill de Glòria no és un jove conflictiu. El veren, de fet, al centre el mateix dimarts abans de desaparèixer. Era un chico bastante tranquilo, calmado, era un buen chaval, no ha dado muchos problemas en el instituto, siempre ha sido un chaval normal y corriente. Ninguno de nosotros nos esperábamos que fuera a pasar este tipo de cosas y todos esperamos que todo salga bien. Las familias de ellos dos no querían que estuvieran juntos y todo eso, o al menos eso tengo entendido. Y se veían pues aquí en el instituto, a escondidas y ese tipo de cosas.